Vam llegir que les històries més emocionants i apassionades sorgeixen en els moments més crítics. Vam llegir com l'enginy i l'astúcia són les armes més poderoses en qualsevol guerra. Vam llegir com els crims es podien resoldre si ens fixem en els detalls xicotets. Vam llegir que un xiquet pot tindre tanta màgia com per a canviar el món. Llegir, contar històries o escoltar-les ens fa lliures, lliures per a volar i viatjar amb l'única frontera de la nostra imaginació. En este temps que ens ha tocat viure, gràcies a la xarxa de biblioteques municipals de València, avui, tots i totes, podem contar gaudint de la llibertat que aporta la cultura. Biblioteques. Seguim connectats amb tu. Regidoria d'Acció Cultural de l'Ajuntament de València.